En una de les tècniques de drenatge bronquial que fem servir, demanem que després de la inspiració es faci una pausa de 3 segons abans de deixar sortir l'aire. I avui t'he vinc a ensenyar el perquè d'aquesta pausa de 3 segons. Quan fem drenatge autogen, el que busquem és omplir tots els pulmons de manera uniforme per fer passar aire cap al darrere de llocs on hi hagi secrecions. Llavors, hi pot haver llocs on hi hagi un moc, per exemple, o alguna cosa, una inflamació, alguna cosa que faci que l'aire passi poc cap a aquesta zona, però justament si aquí hi ha un moc necessitem que hi hagi aire, perquè després al sortir ens arrastri la brutícia. Llavors el que fem amb aquesta pausa de 3 segons després d'inspirar és aconseguir inflar de manera més equitativa totes les zones de pulmó. Per tant, inspirem i fem aquesta pausa fent que donem més temps a que es redistribueixen les pressions i si bé cert que seguirà estant més plana la zona on és fàcil que arribi aire, pot ajudar a que zones més buides es puguin inflar. Si vols més explicacions friquis sobre pulmons i respiració, segueix-me. Salut i inspira't!